Pensava que seria la família més petita, però veig moltes cares desconegudes, bueno, que no havia vist moltes vegades, i moltes gràcies. El que volem fer aquesta tarda és donar la benvinguda al Nadal i desitjar un bon any per l'any que ve per tots nosaltres. El que farem ara serà, això és com si fos el menjador d'una casa particular, sou la família, hem acabat de dinar i ara comencem amb els postres. I el moment dels postres és quan la gent també s'aixeca, els nens petits s'aixecaven, deien el seu poema i se li donava un aguinaldo, una estrena que es diu en català. Això mateix, l'aguinaldo. Jo fa 2 mesos que m'he enterat que es diu estrena, l'aguinaldo. L'aguinaldo i punto pelota, ja està. Llavors, doncs això, tenim la sort de comptar amb el Toni Peña, ara està aquí, estava aquí, i ell també ens anirà tocant cançons de Nadal per amenitzar tota la història aquesta. Per començar sempre, per desitjar bona sort per l'any que ve, aquí a casa nostra sempre es dona una cosa molt típica, que és el que us donarem ara a cada un, suposo que haurà per tots, no ho sé. És una cosa que ha fet quasi tot el que veieu aquí, ho ha fet Maribel. Vull dir, jo li he ajudat, però la idea d'aquesta història i tot el pessebre, tot el que està aquí és una història d'ella. Ella no vol sortir, però ara està passant una mala estona, però és això, ha sigut així. Llavors, doncs mira, repartirem. Comença. Ahí teniu el típic del Nadal, que és el galet, de la sopa de galets, i el muérdago, i el pi i el muérdago. El vesc. Molt bé. Els pisos aquí. I si el pots farcir de carn, ja està. Ja està. Tothom té la sola a la mà? Sí? Tothom? Vale, doncs ara començarem. El Toni ens regalarà una peça que ell mateix dirà quina és. Jo he intentat, com que estem Nadal, coses tradicionals de Nadal. Llavors, una de les tradicions dins del món de la música és el Messies. Llavors, he recollit un fragment del Messies, després ja passarem al confessionari per si un cas. Perquè, clar, el Messies és per orquestra, un cor, i jo sóc sol. Llavors faré el que podré.
abans de continuar, alguna persona anem a repartir beguda i podem començar, n'hi ha ganivets, a menjar el que vulgueu. Ara passaré per les taules perquè si no serà difícil. Un moment. Bueno, ja ves que ara us començaré a explicar una història del pessebre. Aquest pessebre que tenim aquí ho ha fet Maribel. Això és un pessebre, són unes figures que tenen 50 anys. Ella quan era petita, el seu pare treballava, després de treballar, anava, no sé si alguna persona aquí segurament sabrà o haurà escoltat, que al carrer Galileu hi havia un taller de pessebristes que pintaven figures. I el seu pare, després de treballar en la seva feina, a la tarda s'anava a pintar figures de fan. I quan era petita, totes les pessebres d'ella, de casa, eren d'aquestes figures perquè les portava el seu pare. Però com que eren de fan, les anaven trencant. Llavors ella, quan va començar a treballar als 14 anys, als 16 anys, ja va començar als 14 però va ser als 16, quan va veure que el pessebre ja no funcionava, i va anar a la tenda i va comprar tot aquest pessebre. Ara, quan va morir la seva mare, el va recuperar i estava una mica tot despintat, tot fent malbé. Ella l'ha recuperat tot, l'ha pintat totes les figures i com que no quedava ja res, ha fet el pont, i ha fet la font, i ha fet l'hort, i ha fet el pou. Tot això ho ha fet ella de cartró per aquesta ocasió, perquè li feia molta il·lusió tornar a col·locar el pessebre de la seva família. Però amb aquest pessebre veieu que falta una cosa molt catalana, el caganer. I llavors tenim una petita sorpresa. Ara ho veureu. Ara tothom que surti a dir el poema li farem una foto en el fotomatón del caganer. Bueno, pues a veure, aquí comença a animar-se a sortir aquí al poema. Vinga, n'hi ha premi, pel que surti? Doncs ja pot sortir. Vinga. Primer per la foto. Molt bé. Anava a sentar al tren i anava pensant que us hauria de llegir el mateix plany de sang, però mentrestant hi anava pensant una cosa. Què he escrit? I com que som de raig fet, aquí està raig fet. Perdoneu si alguna cosa no us agrada, però és el meu sentiment quan veig les festes de Nadal. Només demano viure. Vivim en cercles congènits de costums, creences, quotidianitats i esperes. Tot queda assenyalat per dades, per marques, per signes i per ordres, que directament ens donem mútuament entre persones i cada vegada pel més descarnat consumisme. Dates en què ens hem de guarnir de floritures nosaltres i les nostres cases, fent despeses alimentícies que ens afarten i alimenten malalties que potser a poc ens minen la salut. Tot plegat ens deixa tips de despilfarrament i incontinència. Passem la disbauxa normal i tornem a la benvolguda rutina. Cada cop més a prop ve
la Setmana Santa, que només els membres destacats de religions diverses saben què comporta i a què obliga, cada una en el seu estatus. Més festes de relax laborals, viatges esperats i sense que ningú sàpiga resar cap de les oracions pertinents que ja ens vam trobar inventades. I ja esperem l'estiu, vacances. Farà calor, engeguen amb estudiants i professorat al juny i fins al setembre-octubre cap ni ningú tornarà a les seves rutines. Mentrestant, la burocràcia va lenta i s'alenteja encara més. Fa més calor, els serveis públics semiparats, a casa tinc aquell document que ja caduca i no he pogut moure ja en fa un any. I això és el carro de la vida, que cada cop porten més pals a les rodes i enriquim els comerciants que inventen les nostres necessitats. M'agradaria mirar-m'ho des de fora. Fora on? Estarem entrepats entre missatges. T'agafes la moneda, Si voleu el micro està aquí, Arriba el Nadal. Arriba el Nadal. Les fulles cauen lentament. Els arbres nus es fan valents. Temps i inhòspit ens toca viure, en un món irreverent. Només cal donar la mà a qui tens al costat. L'amor és l'escalf que tots necessitem. La llar de foc és encesa igual que els nostres cors, que ballen amb les flames de la unió. Arriba el Nadal. Les fulles cauen lentament. Manel, que estem a vigílies de Nadal i mal pensat. Trinca les copes, és la creació pròpia. La llar resta en silenci. Les pampallugues de l'arbre de Nadal m'evoquen vells records. Fotogrames en sèpia. Acluco els ulls. I trinquen les copes de cava, les de cristall fi, on dansen bombolles daurades, aquell de la Pierre, anhels i somnis. Capturo les rialles, l'aroma rostit, aquell que diu: no ens calia més, torrons a taula, vigila les dents! Les neules sucades al cava i aquelles 25 pessetes d'aguinaldo. Érem infants, embadalits davant dels somnis, davant del pessebre fet per l'avi. Un altre i escoltarem un musical una altra vegada. Pues tu mateix, és igual. Però la foto. la foto. Ja està bé? Jo faré una. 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 Jo far
de People, que es diu Potser Nadal. Em sentiu bé? Sí. Potser Nadal és que tothom es digui a si mateix i amb veu molt baixa el nom de cada cosa, mastegant els mots, amb molta cura, per tal de percebre'n tot el sabor, tota la consistència. Potser és reposar els ulls en els objectes quotidians per descobrir amb sorpresa que ni sabem com són de tant mirar-los. Potser és un sentiment, una tendresa que s'empara de tot. Potser un somriure inesperat en una cantonada. I potser és tot això. I a més, la força per reprendre el camí de cada dia quan el misteri s'ha esvanit i tot torna a ser trist i llunyà i difícil. Ara, deixem un moment per veure si mengem alguna altra cosa i ja de seguida al Toni toca per passar una altra vegada, perquè si no la gent no es pot. Algú per aquí, d'aquí? Bueno, escoltem ara el Toni. Una altra tradició al Nadal és el trencanous. És una tradició del centre d'Europa, aquí també ha arribat, però menys. Així com el desia, sí que està imposat absolutament, trencanous no tant. Jo he seleccionat dues danses característiques del trencanous, la marxa i la dansa rodona. Llavors les faig seguides, enllaçades, i naturalment penseu que és una obra amb una gran orquestra i això és un petit violí. Millor que n'haguis convidat l'orquestra que no n'hi ha per tot. No n'hi ha per tot.
Bueno, doncs continuem la història. A veure qui vol sortir a dir el poema. Ah, tu, la Mari Franquet. Vinga. Sí, agafar la foto primer, Aquest escrit és molt nostàlgic. Nadala nostàlgica. Aquells que tant ens varen estimar i us heu marxat sense fer soroll, sigilosos com el Pare Noel el dia de Sant Esteve, per aquelles rialles, lladrucs i violets tan volguts que se'n van anar, surant com bombolles de sabó irissades per la llum de la llar de foc. Penso en aquelles copes que ja no s'alçaran, aquelles magarrufes que ja no podran donar i aquells acudits que ja no podrem compartir, perquè cada any que passa el meu arbre està menys engalanat. On han anat a parar aquelles boletes de color lluents i aquelles cançonetes que cantàvem aplegats. Vinga, la Natàlia. Sí, espera, que m'haig de posar un guant. Ja, sí. Natàlia, estava sempre a la planta i no et veia, pensava que estava Perquè també venen els globus del pastorets. Els pastorets. Vinga, porta ahí. No estaria mal, Coqueta. Deia el Toni que cantava, que tocava coses per orquestra, però li ha quedat molt bé. Però el que vaig fer jo s'ha destrossat també els ocells. Així directament. No, més que res perquè no hi arribo. I com que no hi arribo, doncs... A veure si... Aquí m'he estudiat durant 2 dies. Bueno, el gane ja sabeu com és, no? Però... Els ocellets també ja saben qui naixem al fons de l'establia i canten dolçament seguint el braçament de la Verge Maria, omplint la quietud, la losa i el cucut, alternen les passades, el tors d'alegre vol, s'acosta el rossinyol per acordar sonades, la merla i la perdiu, el passerell juliu, i el gaig també s'hi posen. Fora d'un cantant vell no resta cap ocell, fins als més xics hi gosen. I gosen. Una mica, no? Com que se m'ha
que família tant és, si faig un gall. Però més el gall és de Nadal, no? La propera serà més seriosa. Ja t'ho ve. Has de treure això, perquè si no no puc Així, tirar. així, Si no, Que vine. Records de Nadal, atrapats en aromes, llums i sabors, desperten la infantesa. Torrons i neules endolceixen records plens d'alegries i petons. En el pessebre, les figuretes avancen cap al portal, guiades per les nostres mans. Lliures de preocupacions, esperàvem la màgia del tió. Escrivíem cartes plenes de desitjos, preparàvem les viandes pels reis de l'Orient, les sabates al balcó. Que poc en sabíem de les penes dels més grans, dels que no tenen sostre, dels que pateixen guerres sense haver-les provocat. Ara tan sols aspiro a omplir els dies d'amor, a deixar un món on poder viure millor. Continuo penjant desitjos a l'arbre de Nadal, plens de pau i fraternitat. Bones festes. A veure, hem començat a rodar una mica. Espera un moment, que rodem el torró, perquè si no agafeu el torró. Vinga, va. La foto. S'ha de fer con un realisme. Bé, això va en consonància. Gràcies. Història d'un caganer. De petit em demanava què seré quan sigui gran. Mestre, informàtic, bomber, paleta, rei. Navegant, poeta, sastre, fuster, esportista, dibuixant. Ai, què seré quan sigui gran? Però aviat ho vaig saber. Va respondre'm el meu pare, amb veu alta i triomfant. Fas el Baliga Malaga. Segons dicta la nissaga, seràs caganer al pessebre tot 25 de desembre. I malgrat tot l'ondinant, vaig negar-me 3 vegades a l'ofici denigrant. Va guanyar la tradició i vaig cursar els meus estudis a l'escola La Cagalló. Vaig ser un estudiant brillant. Em sabia de memòria els ets i uts de la història. No facis ni pet ni llufa si ets a tocar d'una estufa. La caca més ben parada té forma d'ensaïmada. Quan Jesús ja sigui nat, el pessebre perfumat. Ara em tenen gran respecte i no em vejo ni bugaderes, filadores ni pastors. Soc jo qui enriqueix la terra. Jo procuro un món millor, amb una mica de caca i una guspira d'humor. Al pessebre sempre tindrem, nosaltres els caganers, un gran paper. I visca el Nadal! De plata! No és meu.
A veure, qui vol sortir? El caganer després, encara que no sortiu, podeu passar tots per fer-se la foto, És per tothom, això. I tothom, Ah, Juan Carlos, vinga. Vinga, surt. Vinga. Ah, sí, no estem. Sentant-se de Nadal, obrirem el bagul dels records, els reals infantils, l'aroma de l'hostit, rebassarem amb nostàlgia, la memòria dels que falten a taula, les veus del Nadales, aquella veu de tenor. Molt bé. La Júlia Badal. Júlia Badal. Vinga, dos monedes que per començar està molt bé. La foto, Clàudia. Estàs contenta, T'has quedat contenta, Jo llegiré el de Salvat Papasseit, perquè és l'any que celebrem la mort de Salvat Papasseit, bueno, no la celebrem, la commemorem, i és un poema que trobo que és molt bonic. Nadal. Sento el fred de la nit i la cimbomba fosca. Així el grup d'homes joves que ara passa cantant. Sento el carro de l'apis que l'empedrat recolza i d'altres que la vencen, tots d'adreça al mercat. Els de casa, a la cuina, prop del braser que crema, amb tot el gas encès han enllestit el gall. Ara esguardo la lluna, que m'apar lluna plena, i ells recullen les plumes i ja enyoren demà. Demà, posats a taula, oblidarem els pobres, i tan pobres com som. Jesús ja s'ha arenat. Ens mirarà un moment a l'hora de les postres i després de mirar-nos arrencarà a plorar. Ara escoltarem una altra vegada. A mi no m'agrada. Ara havia desaparegut. Vinga. Segueixo amb Tchaikovsky i jo crec que no li cal presentació al Vals de les Flors.
Continuem? Algú vol sortir? A pel seu... Sí? Vinga. Cagues de costat. No, cagar està així, però està mirant així. Si vols el micro... No sé si caldrà o no caldrà el micro. Caldrà? No caldrà. Títol, Nadal 2024, Barcelona. Amb una endreça que diu: a Barcelona han aparegut un munt d'ovelles desorientades cercant el portal. I això, aquesta endreça està agafada de les notícies. Suposo que tots les haurem sentit, no? Doncs deixa va. Ni l'estrella no ho sap. Per qui llueix avui? No ha trobat els pastors, ni uns reis, els qui guiar, ni a on. No hi ha pessebre. L'ametlla encara mística que alguns servem al cor no té significat en una ciutat buida d'espiritualitat. I el tendre contingut d'un nadó esperançat només hi és a les llars dels més tossuts infants de qualsevol edat. Tornarem a entonar el dimoni escuat, foragitant la pena de l'oblit d'aquest any. No pot haver-hi un portal, però que me l'inventa. A veure, continuem la ronda. La Mercè. Oh, calla, Aquesta no me la perdo, Diu, nena, que estàs molt sèria. No, Està fent feina. Aquesta fàcil no pot ser. Una bona ensenyada. Poema de Nadal. Vindrà la nit en unes hores, i amb ella la por, els plors, també una sort que sembla incerta. A poc vindrà, com un ocàs cap a nosaltres, i en un instant precís encerclarà la nostra casa. Un cop de vent s'hi escolarà diàfan. L'hoste inesperat, el més amable, l'estel de llum alçat en cel obscur. Veieu-vos, som en un pessebre. I com en som de rics, si encén les nostres nits, si el duem endins escrit. Bon nit. Algú més? Vinga, Elvira, per aquí. Caganera. Caganera. La cullera s'apaga. Vols micro? Hola. Mira, us llegiré un poema una mica trist. En aquests dies s'ha mort un amic d'Arenys que l'han estat buscant durant molts dies perquè la vaca va caure. I aleshores aquelles històries que passen, doncs els poetes a vegades captem
Clar, per això podem escriure poemes, perquè a vegades la intuïció funciona així. I aleshores jo vaig escriure un poema sense saber res d'això i després li vaig contestar a un amic, perquè ell me va fer un poema sobre l'aigua i tot això, i jo li vaig escriure aquest. I com me varen dir això, que aquesta persona no la trobaven, això va passar a Arenys de Mar, i el varen trobar a Sant Feliu de Guíxols. I, bueno, evidentment ja mort i tot plegat, sense pantalons, el seu net era mosso d'esquadra. I llavors van estar tots uns dies, gairebé una setmana, buscant-lo per la costa, però per allà al Maresme, però mai van pensar no el trobaven de cap manera. I bé, ara us llegiré aquest poema que vaig fer, que a vegades no sabem el per què, però a mi va sortir, a la noia, la seva dona ho va posar a l'Instagram, i bé, perquè en un punt és algo que ha sortit des del cor i ho puc compartir amb vosaltres. Sí, és veritat. Esturada estic, se'm desplega la besarda, voldria aturar eixa ventada, ofegant el desvalgut caigut de la barca. Què t'ha passat, mariner? T'ha colgat l'onada? On és el teu cos enfonsat? Arrossegat i esmorteït. Company, sota la sorra te n'has fet hostatge. Bon Nadal a tots també i bé, i també que aquesta persona estigui en una altra dimensió i ens pugui veure i pugui venir. Ell de fet deia que, perquè ell tenia 78 anys, i deia, els fills li deien, però com és que va sol i tot plegat. Ell diu, m'estimo més morir al mar que en una cadira sentat. Sí, o la captació. Gràcies. A veure, continuem. Qui vol sortir ara? Vinga, Rosa Maria. A veure, suposo que em sentíeu, perquè si no ho sentiu... Ah, sí, va, d'acord. Està enxufat, ja sí. Sí, bé. El retorn del Nadal. Nadal, immensa alegria, joia i esperit d'amor. És de l'any el millor dia, a tots entendreis el cor. Nadal torna per portar-nos un nou missatge de pau i la foscor transformar-nos en un cel serè i ben blau. Nadal el món il·lumina amb l'estrel de Nazaret i ens diu amb una veu fina, en viure, cal jovenet. Nadal ens fa recordança que és bo saber perdonar, oblidar sense recança i amb goig tornar a començar. Nadal, gran festa dels homes, de fe i bona voluntat. És temps de fer coses bones, guarir el més necessitat. Nadal, paraula confosa pel consumisme i l'atzar. Cal que sigui ben difosa. És la força d'estimar. Gràcies, molt bon Nadal i que l'any que ve sigui bon tot, salut sobretot, que és el que necessitem ara, i que el món millori una mica. Perquè tot el món ho crec. Gràcies. Vinga, Montserrat Molins.
Sí, ja està. Hola. L'arbre de Nadal. La cova, pedra viva. Desert, el camí ral. Sota una llum freda, creix l'arbre de Nadal. El freguen ales d'àngel i canten els ocells, o tenderol i prada, o verda branca al vent. Les branques d'aquest arbre, la freda cova en clos, no deixen que se'n vagi l'alè calent del bou. Pengem-hi els nostres somnis i així els veurà l'infant. Taronges d'hora es tornen a l'arbre de Nadal. Algú més vol recitar? Vinga. Aquí. La Loli. Espera la foto, Loli. No te lliures. Una mica més cap endavant, si no... Molt bé. La Navidad. Fiestas de Navidad de dicha y felicidad, y de reunión familiar, de consumo y tradición, de turrón y de champán. Todos te esperamos con cariño y amistad, y reunirnos la familia y demás amigos en general, y cantar villancicos en torno al árbol o al Belén. También habrá algunos regalos colgados en la chimenea de Papá Noel. Sentiremos alegría y tristeza a la vez de ver cómo pasan los años y sentir envejecer. Recordar a nuestros seres queridos que no volveremos a ver, presentes en nuestro corazón, ellos estarán también. Brindaremos todos juntos y desearemos amor y felicidad a todos los demás, esperando que el año nuevo nos colme de ilusión para esperar a los Reyes Magos, que nos traigan emoción y aparte de esto, que nos den salud, dicha y felicidad para esperar otro año nuevo y nada más. Muy bien. A veure, doncs mira, jo vaig a dir és un villancico que deia la meva mare, una mare de Córdoba, i ella no era molt alegre, no cantava molt ni feia aquestes històries, era de Córdoba, era bastant sèria. Però al Nadal aquest villancico sí que el deia, i diu així: Madre, en la puerta hay un niño, más hermoso que el sol bello, que dice que tiene frío porque viene medio en cueros. Pues dile que entre y se calentará, porque aquí en la tierra ya no hay caridad. El niño entró y se sentó, y mientras se calentaba, la patrona le preguntó: ¿de qué tierra y de qué patria? Mi padre es del cielo, mi madre también. Yo bajé a la tierra para padecer. Gracias. Sí, per això. Algú més? Vol sortir? Vinga. Ah. El Toni va fer un text, però no el vol dir. Pues que el trobareu jo, clar. Home, clar, sí, sí. O converseu amb ell. Jo, vinga, que estem en família. És Nadal. Espera que te farà la foto, Espera. Molt bé. Tu sé. No cal. Dic per dir que això va ser un joc
de paraules que em va proposar la meva dona i em va escriure 20 paraules que no tenien res a veure l'una amb l'altra. I em va dir, amb això, aviam si fas algun poema o un conte. Sé que això ni mereix dir que és un poema ni és un conte, però el que em va sortir d'aquestes 20 paraules és això que us diré. Quan per Nadal ens proposen la creació d'un pessebre atractiu a la vista perquè la gent de bons sentiments pugui apropar-se fins al límit amb paisatges, abrigar el nen despullat, fer-li petons, portar-li torró, fer-li preguntes, que amb la llum de la indústria tot el món tingui menjar de bona collita, vegi escenes de fira i no per casualitat pugui dormir. T'hi veus? T'hi veus? Oi, Natàlia? Que és aquí a la Natàlia, que li portessin el llibre. I les altres cantera. No te l'has fet, no? No és A la postura que estàs. S'hi troba. Ara, a veure, és Nadal aquí que d'aquest any. En les festes hi ha instants que afloren sentiments passats. Una imatge, una olor, un so, una emoció. Reviuen en dolor temps que ja no seran, que no es poden bescanviar per aquells segons de felicitat. Els ulls vidriosos aletegen per palpar la maduresa de les vivències i canto la Nadala picant a l'enyorat tió de la infància, sent en llur so on reneix el fil trencat de l'esperança i l'energia per projectar nous somnis i desitjos de gaudi en l'ara que esdevé un present infinit. Molt bones festes. Manel. Sí? Sí, però li hauríem de portar. Si porto el micro cap aquí, Sí, sisplau. Ja t'hi porto la guirada. Vale, sí, si no, recorda el salt de Sallent, una absoluta verticalitat que dibuixen l'aigua i la natura, ja que ambdós hi són d'acord, en un mateix pas al damunt del cel, però sense oblidar la terra, que para ben bé allà baix, per sempre més contemplant les altures i l'aigua que se'n desprèn, com un simple miracle que ningú no podrà explicar, si no és que sigui amb el cor i al mateix temps amb una absoluta admiració que deriva en una bella emoció, el bellíssim salt de la natura i també de qui el contempla i el contemplarà en una senzilla i desvalguda imaginació. Ara sí, el Toni també se farà la foto, sí. I portes el cartró. Bueno, quan acabis te faràs la foto. Aquí el públic demana la teva foto, el teu cap. Aneu, i amb el senyor li porteu el cartró. Sí, ara li portaré.
Sí, que l'han endut. Aquesta ja suposo que la coneixem tothom, no és original de la nostra tradició, de la nostra cultura, però ara faré una que sí que és de la nostra cultura. Fum, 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 a 25 de desembre, fum, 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 ha nascut un minyonet gros i blanquet, fill de la Verge Maria, business de no establia, fum, fum, fum. És un minyonet gros i blanquet, fill de la Verge Maria, business de no establia, fum, fum, fum. Ara tenim una petita sorpresa. Aquí la Mari Franquet ens ha portat un regal, que és una obra seva i que farem una rifa. No sé quantes persones n'hi ha aquí ara mateix, no sé, són 35, 30 i pico. A veure, doncs direm... Mira, tu, que has sigut l'últim que has vingut. Un número, 10 al 35. 33. Comptem. Sí, sí, sí. Que li toques bé. L'entendré. El curit no ho fa, això, eh? No, vinga, primer el caganer. Molt bé. I ara, Mari, vine cap aquí i li dones tu... Ai, i que es vegi, oi? Que es Que vegi. podrem veure. Molt bé. Que volem veure. El volem veure. Volem veure. Quan t'ha donat, Manel? Monedes de plata. Que guapo. Què has pintat teu, Manel?
és l'últim que has arribat i... Sí, los últimos eran los primeros. Sí, sí. Bueno, pues estic molt content, estem molt contents perquè... Una cosa. Algú vol dir alguna cosa? Sí. Sí, digues. És que és una tradició molt d'aquesta terra. Sí. D'un present a les cases d'allà on ens han convidat. Sí. I com que la Maribel i el Manel ens han convidat, doncs... Oh! Ven cap aquí. Bueno, pues estem molt contents, molt agraïts perquè això ho hem preparat durant moltes setmanes, sobretot ella, ha estat preparant la idea i tot el que està en les taules, tot això ho ha anat fent ella i pensaven, no sabien que vindria, que teníem tanta família. Però ens ha sorprès molt bé, perquè no sabíem quantes cadires col·locant i com aniria la cosa, però ves que tenim una família molt estupenda. Llavors, si us ha agradat, la qüestió és que a nosaltres ens agradaria l'any que ve fer el mateix, però un Nadal nòrdic, perquè el meu pare era alemany i seria una cosa diferent. Aquí estan les nostres tradicions, allà serien les tradicions del... Ai, moltíssimes gràcies. Pues molt bé, moltes gràcies. I si algú vol fer-se la foto amb el caganer, pues jo faig la foto, s'aixeca i fem la foto. Molt bé, doncs. Això va ser una idea d'ella perquè diu, anem a... Sí. Però bueno, ho he fet jo, però perquè ella ha dibuixat no és el seu i... Sí, però bueno, i... El més democràtic que hi ha, I tant, i tant. I a més l'aprofitaré perquè com que el Nadal vindrà la família també posaran allà, amb el caganer els posaran tots. Pues moltíssimes gràcies. Vinga. Adéu.